Vinga, remem fort, fort, vinga fort, vinga fort, vinga, i un, Benvinguts al 18è desafiament de Llaguts de Calafell. Estem vivint la cursa sènior masculina d'aquest desafiament. Podem veure com ja ha arrencat aquesta cursa els Llaguts de Vilanova en primera instància, els Llaguts de Calafell al mig i més a dins de mar veiem els bugadors de Baixamar, els bugadors de Torredembarra. Estem amb Enric Prat, el president dels Llaguts de Calafell. Com estàs veient aquesta cursa? Bé, a pesar que el mar hi ha una miqueta de tràngol, és a dir, hi ha una miqueta de corrent, no permet bugar amb tota la comoditat, però veig que totes les tripulacions estan apretant bastant. Ara veiem com ja s'estan acostant, estan fent els darrers metres al punt, abans d'arribar al punt de la Cia Boga. Veurem aviam quina d'aquestes embarcacions és la primera. Enric, tu ens ho podràs marcar. Sí, mira, Vilanova és la que està fent la Cia Boga, veieu que claven un costat, babord, i ara de seguida comencen a remar, vol dir que ja l'han fet. Van bastant bé, ha sortit una Cia Boga relativament ràpida. També els de Baixamar, del carril de dalt de tot, el carril de mar que diem, ha fet una Cia Boga magnífica i potser ha aconseguit treure una mica d'avantatge. Moltes vegades aquesta maniobra és la que decideix qui guanya o qui perd una regata. Els darrers que han fet la Cia Boga han sigut els Llaguts de Calafell. Ara veurem aquí és on s'ha de treure tot. És un esport, és una pràctica, càrdio, força. Què cal per aquests darrers metres? Sí, doncs està en forma i sobretot, com tu deies, tenir càrdio. En aquest moment ells estan notant falta d'oxigen, la sensació de que ja no queda més força per treure i a veure si s'arriba al final i senten la bocina d'arribada. Dosificar el que es pugui, però cremar-ho tot. Doncs estem ja en els darrers metres, els Llaguts de Vilanova i els bugadors de Baixamar, molt ajustada aquesta arribada. Veurem aviam quina de les dues embarcacions s'alça amb la victòria. El mar que també juga males passades, molt igualat, darrers metres. I fins i tot que no faci falta una foto finish per poder confirmar quina és la victòria. Potser Vilanova, però per molt poc, una abraçada o dos com a molt, No arriba a 3 metres. Una arribada molt justa. L'Enric li designa a Vilanova aquesta victòria. Haurem de veure aviam l'arribada, la foto finish, i ara arriba els Llaguts de Calafell en tercera posició. Restarem pendents. Ara això, qui marca? Sí, nosaltres des d'aquí tenim una perspectiva relativament fallida, és a dir, podem veure més o menys qui ha guanyat, però quan és tan just, el que ho marca és el jutge, que és l'embarcació que tenim al fons de les dues boies vermelles, i el jutge és el que realment aprecia, dona la sortida i és el que decideix qui ha guanyat, perquè ho veu molt més a prop. Doncs un final ajustat al que ha viscut aquesta cursa sènior del 18è desafiament de Llaguts avui aquí a Calafell. Podi, primera, segona posició, pendents de conèixer si Vilanova o Torredembarra. Els dos han fet una molt bona cursa, una molt bona Cia Boga dels bugadors de Baixamar, que han pogut retallar distàncies amb Vilanova. Tercera posició pels Llaguts de Calafell.